Alcalde, ens han informat que ja han arribat els majestats, els Reis d'Orient. Acaben de comunicar-m'ho, m'han dit que estan a Can Ginestar. Anem a comprovar-m'ho. M'acompanyeu? Som-hi! Sa Majestat Gaspar, molt benvingut a Sant Just Desvern. És un honor que hagueu vingut, vostè, Baltasar i Melcior. Moltes gràcies, alcalde. Abans de res, deixi'm enviar un missatge a tots els nens i nenes de Sant Just. Nens i nenes de Sant Just. Ha estat un llarg viatge amb moltes dificultats amb el coronavirus. És per això que ens fa molta il·lusió ser-hi aquí. Ja m'han dit que el virus el coneixeu molt bé i que heu treballat de valent per poder aturar-ho. És per això que encara ens fa més il·lusió ser-hi aquí. Dono fe de que els nens i nenes de Sant Just s'han portat molt bé durant aquest any i que han tingut una exemplar actitud durant tota la pandèmia. És per aquest motiu que li dono la clau de la ciutat perquè pugui obrir totes les llars de Sant Just. Aquí la té. Moltes gràcies, alcalde. I ara a fer molta feina. Ja tenim la clau. Ara us demanaria, si us plau, que marxeu a dormir ben d'hora, ja que aquesta nit encara tenim molta feina. El rei Melcior, Baltasar i jo mateix volem desitjar a tots els habitants de Sant Just un any ple d'alegria, il·lusió, màgia i molta salut. Gràcies. Molt bon any a tots.